Bé, a veure, fa 3 mesos que no gravo cap K-drama i hi ha moltes coses que explicar, així que anem a actualitzar la situació del K-drama. Bé, què és l'últim que vam fer en K-drama? Va ser un dia que jo vaig dir, bueno, si anem al PortAventura, doncs per això em fico a gravar un K-drama, perquè al PortAventura poc en farem. Anem a museus. Bé, doncs actualització de la situació. Per fi la setmana passada vam anar al MNAC, al Museu Nacional d'Història, o sigui, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, a l'Història no. Bé, va ser guai, però vam anar perquè acabem de començar a estudiar l'art romànic, que no el romà, el romànic, i això, vam anar a veure el Pantocràtor, i també vam fer una mica de tour per al gòtic, el renaixement i 4 pinzellades del barroc. Així que, bueno, va estar una excursió guai. I això. Aquí el tema de que jo volia gravar aquest K-drama avui és un altre projecte que estem portant a terme aquests dies, des de fa 2 mesos, potser, que consisteix en veure una sèrie de curtmetratges dirigits per dones i... A veure, bé, que em quedo sense aire i no sé què estic dient. Estava explicant aquest projecte que estem fent. A veure, això és un projecte que fa només l'any en què l'he escollit, no el fa tota la classe perquè no em veig a 40 persones fent aquest projecte, perquè som això, al voltant de 40 persones. I ara consisteix en fer un visionat de certs curtmetratges que ja ens han preparat. Aquests curtmetratges estaven triats amb els criteris de que havien d'estar dirigits per dones. I amb això nosaltres vam veure, crec que eren entre 10 i 12 curtmetratges, i n'havíem de fer una selecció per posteriorment preparar un festival de cinema, una projecció al públic. Quin públic? Bueno, bé, els altres companys de primer batxillerat. Poc públic és això i amb poc criteri a vegades. No. Bueno, a vegades només. I, clar, ahir que vam estar com acabat de muntar-ho tot perquè aquesta projecció la fem la setmana que ve, em vaig donar compte de que de la falta de temàtica que tenen aquests curtmetratges. No estic referint a una crítica a les directores, no, clar que no. Ho han fet genial, estan molt bé, m'agraden molt alguns, sinó que vull dir que penso, per tot el que he vist, quan està dirigit per una dona, li falta temàtiques normatives, diguem-ho així. A què em refereixo amb això? Vull dir que sempre han de tractar temes de violència, sexualitats, classes socials baixes, i no entenc per què, vull dir, sento que ja són temes que es poden parlar en altres àmbits i no cal que tots els curtmetratges siguin justament d'aquests temes. Vull dir, si la projecció estava feta amb la intenció de donar-li visibilitat a les dones en el món del cinema, crec que el tema de que sempre es doni la visibilitat a les dones en àmbits de lluita pot crear rebuig. A mi no va crear, m'interessen molt aquests àmbits quan vaig a veure aquests àmbits. Si vull veure curtmetratges, vull veure curtmetratges de ficció potser, o coses de terror, fantasia, documentals... Bueno, algun documental hi havia en els que hem projectat. Però és això. Vull coses normatives, no lluites. Que m'està molt bé, m'encanten els curtmetratges de lluites, i els veuré. I n'en veig 1000 si en tinc 1000 per veure. Però en dues situacions diferents. No en la situació de crear un visionat per a tanta gent. No ho sé, això és la meva perspectiva.
Bé, a veure, vull recalcar que sóc super defensora d'aquests temes i ho sabeu, m'heu vist 1000 vegades amb les pulseres, defensant els temes. La setmana del 8 de març vaig fer un vídeo de Lee Miller, aquesta setmana vaig a veure la pel·lícula de Lee Miller i justament amb aquest tema em refereixo. Lee Miller, per exemple, vull dir, si la idea és ensenyar a les noies a la reivindicació, o a les noies i als nois, sobretot, vull dir, a la societat petita, aquestes reivindicacions i aquesta societat igualitària, com ha de ser, crec que el que es necessita no és mostrar la lluita de les dones, perquè els nois es poden sentir no identificats, sinó mostrar com la dona igualitària a l'home en la societat normativa. Vull dir, no sé si s'entén, mostrar la societat tal com és, vull dir, tal com volem que sigui, jo què sé, una pel·lícula de fantasia amb un protanoi i un protanoia. Ja està. S'ha acabat la desigualtat. Una pel·lícula de guerra en la que la protagonista sigui una noia. Lee Miller. Veus? O sigui, és tan fàcil com fer a les noies partidàries de la societat. No partidàries d'una revolució. Que estic molt d'acord en les coses que parlen de les revolucions, estic molt d'acord en aquestes revolucions, les apoyo, però també hem de canviar aquest punt de perspectiva, em sembla. Vull dir, que si jo sóc una noia i vull fer pel·lícules sobre noies defensant els drets de les noies, doncs saps què faré? Fer alguna cosa igualitari, no mostrar la lluita. Que també està molt bé, podria fer igual. Però, no sé si s'entén aquest punt de diferència. Bé, a veure, a què m'estic referint amb tot això? Tots els curtmetratges que hem vist tractaven sobre aquests temes que ja he dit abans. La violència, la sexualitat, l'abús, el racisme, les classes econòmiques baixes, des d'un punt de vista de la lluita o en format documental. Però mai com la societat, no la societat tal com és, que sí ho feien, sinó de manera educativa, sinó relataven històries, moltes vegades fets reals, sinó jo el que busco intentar explicar és que podem provar d'educar, en aquest sentit, amb la diversió. Seria això que està tan de moda, educar amb la diversió, em refereixo que vull dir, com ho explico això? No fer-ho a través de mostrant la lluita, sinó mostrant la societat com volem, amb aquesta lluita. Amb l'educació i amb això, amb els moviments. Resumint, a veure, jo el que volia amb aquest projecte, i és el motiu pel que em vaig apuntar a aquest projecte i no l'altre, és que jo volia saber com funciona el cinema, no com funciona la política dintre del cinema. I és això el que estic rebent, m'estic quedant amb el missatge polític a través dels curtmetratges en comptes de com funciona el cinema a través dels curtmetratges. I m'està agradant el projecte? Sí, m'està encantant. M'encanta el missatge polític que tenen i estic super d'acord. Però no quan el projecte representa que és perquè la gent que tenim interès en el cinema puguem apropar-nos, sí, una mica més. Perquè al final del projecte, la setmana que ve, quan fem la projecció en grup, el que farem és entrevistar les directores. Què passa? Que totes les preguntes que han sorgit, menys les dues que he fet jo, perquè he fet un parell, totes les preguntes que sorgeixen és sobre la temàtica d'aquests curts, no sobre el treball que hi ha darrere. I jo ho vaig dir moltes vegades. Tio, tenim a dues directores que ens poden explicar tota l'experiència de què hi ha darrere d'aquest curt. Per què no aprofiten l'oportunitat? Vull dir, aprofiten l'oportunitat per preguntar-li tot aquest món. Bé, la Sotja que ara sembla que sóc l'única que ha escollit aquest projecte perquè vol estudiar cinema. O direcció de fotografia en realitat, però bueno, resumint ràpid és cinema. Així que jo estic demanant que vull la meva educació en cinema. Bé, a veure, deixant tot aquest drama del cinema,
ja us explicaré com acaba tot la setmana que ve. Anem a passar a lo interessant, que és l'últim que us vaig comentar, i és que he viatjat a Londres i he fet un viatge allà, ho haureu vist molt per l'Instagram, i anem a explicar tots els museus que he vist allà perquè ha sigut superdivertit, hi ha moltes coses que explicar, i em sembla curiós dir, bueno, que ja que estic gravant un programa actualitzant tota la situació, bueno, anem a explicar-ho també. Així no tot és drama, sinó també algú bo. També té drama, no? Però... drama positiu, jo què sé, com ho veu l'Idli. Bé, a veure, estic intentant recordar què vaig... Bé, a veure, el drama que ha passat aquests dies. Vale, m'han perdut la maleta. Per cert, me la vam perdre tornant a Barcelona, no marxant cap a Londres, llavors bé, no va ser tan drama, però el problema és que tenia dintre de la maleta un vestit que només he trobat a Londres i forma part d'un projecte que està a punt de vindre. I clar, és que estava desesperada perquè no sabia si m'anava a tornar. M'ha tornat, per sort. Ha estat un parell de dies. A més, va ser justament abans de l'incendi de l'aeroport, que va ser com, ui, espera que una mica més i no em torna la maleta. Però sí, m'ha tornat. I ja està, és l'únic drama que hem tingut. Com funcionava Londres? Vale. Com era un viatge escolar per a un intercanvi lingüístic, que li diuen intercanvi però d'allà no venia ningú aquí, només nosaltres anàvem cap allà, anàvem a famílies on ens estàvem els 5 dies a les cases per a comunicar-nos amb gent d'allà. A mi aquest sistema em sembla superdivertit, m'ho vaig passar molt bé, també sembla que tinc sort i a qui ens va tocar estava molt bé, perquè hi havia gent que sempre s'estava queixant del menjar. Crec que les baralles, les queixes més recurrents en viatges aquests és el menjar. Tinc moltes experiències en queixes del menjar. Però no sé, el menjar estava superbé, tot estava superbé, va agradar molt. Lo interessant de Londres, i l'únic motiu pel que jo hi vaig anar en veritat, els museus. Vaig veure així importants 3 museus, 2 museus, sí, 3, principalment 3. Van ser el Tate Modern, el British Museum i la National Gallery. Jo li vaig estar donant pel cul a la tutora, que és la professora d'Història de l'Art, que també venia a Londres amb nosaltres. Li vaig estar un mes, potser, preguntant-li cada 2 per 3 si anàvem, perquè en tota la informació que ens donàvem mai estava confirmat i jo sabia que segur tenia que anar allà. Bé, vam anar, m'ho vaig passar molt bé. I ara us explicaré això, què vam veure en aquells museus, què hi havia en aquells museus i tot això. Bé, el primer que vam veure és el Tate Modern, que vam tindre molt poca estona, em sembla. És l'única pega que li fico a aquesta visita. El Tate Modern és per no dir el que més, museus... és un dels museus més importants, per no dir el que més, d'art modern d'Europa. I conté, el que a mi em va fer més gràcia, no ho sabia, vaig arribar allà, estàvem donant la volta i m'ho vaig trobar a la cara i em va fer molta gràcia. I no m'ho esperava, és que té una de les còpies dels orinals de Duchamp. No sé, em sembla una anècdota que volia explicar perquè em va fer molta gràcia. Al Tate Modern només vam poder estar una hora, així que amb lo gran que és, perquè és el museu més gran que vam veure, no vam poder veure res gairebé. Principalment vaig veure això, l'orinal. Una obra! Això també em va cridar moltíssim l'atenció, em va agradar moltíssim. Vaig trobar una obra de René Magritte. Que em coneix saps que és que René Magritte és l'únic pintor del segle XX que m'agrada. Em flipa. Em va agradar moltíssim poder veure una obra seva. Hi havia alguna obra d'Andy Warhol. Estava la de Marilyn Monroe, aquesta és la més famosa d'Andy Warhol. I poca cosa més em sembla important, destacable. Crec que no hi havia res més destacable. Si hi hagués algú més destacable, me'n recordaria. Sí que no crec que hi hagués res més destacable. En el que vaig poder veure, repeteixo, només vaig tindre una hora i jo als museus em tiro 3-4 hores. El segon dia vam veure el museu més important per mi, el que més ganes tenia d'anar a veure, i és que el segon dia vam anar a veure la National Gallery.
començo dient, National Gallery va ser Friedrich. O sigui, sí, per fi vaig poder veure una obra de Friedrich després del clama del Thyssen aquest estiu que vaig arribar allà. No sabia que hi havia una obra de Friedrich i vaig trobar obra en donació, Caspar David Friedrich. Perdona? A més, aquella és una de les que més conec i una de les que més m'agraden, i la que vaig veure aquí també m'agrada molt, després us diré quina és. I és això, o sigui, jo vaig entrar, vaig fer dues sales, que em van agradar molt les dues primeres sales, i de sobte veig la típica obra de Turner. No sé si ho he dit alguna vegada, però li tinc molta mania a Turner, justament per el fet de que Turner sempre es considera el millor passatgista del romanticisme, sent gairebé impressionista. Tenint a Friedrich justament abans, sent del romanticisme pur, sent el romanticisme un moviment alemany, i ell sent el màxim exponent del moviment alemany, i sempre s'oblida, bueno, ja tinc un vídeo explicant tot el drama de Friedrich. Llavors, bé, no ficarem-nos tant en el drama de Friedrich. El que deia, vaig veure moltíssimes obres que em van agradar, també moltes que no em van agradar perquè és al museu on estan gairebé totes les obres importants de l'impressionisme, gairebé totes perquè totes les altres importants estan a França, gairebé. Alguna la partida pel món, però sobretot tenen aquest museu i a França. Tenien els girassols de Van Gogh, moltes obres de Monet i de Manet, que no sé, no m'agrada gaire l'impressionisme, així que tota la part que no era impressionisme, hi havia obres que em van agradar moltíssim. Per no dir que m'he trobat com tots els meus pintors preferits, perquè em vaig trobar Rembrandt, Caravaggio, Frederic... Només em faltava Géricault per estar allà i hagués tingut com el combo completo. Així que, mira, algo que em va fer molta gràcia a National Gallery és que em vaig comprar unes postals i ara us ensenyaré les postals de totes les obres, van ser de les 6 obres que més em van agradar. Òbviament, l'últim sopar no és l'últim sopar, a veure. Bueno, aquesta de Caravaggio, la més popular, una de les més populars, si no és que la més popular. Aquesta té glama. O sigui, totes les postals tenen glames, és que sóc cau glama, o sigui, què us espereu? No sé si us sona, no crec. Vosaltres veieu una obra simple de Vermeer, però jo amb aquesta obra que... Mira, aquí està una obra de Vermeer també. Aquí tinc tot un apartat. És una revista que jo l'any passat tinc un apartat sencer dedicat únicament a aquesta obra. I és que aquesta obra fa un parell d'anys, no sé, ara no me'n recordo exactament quants, mentre estava fent una neteja, amb una tecnologia nova de Rayos X per saber els processos de pintat, si havien pintat primer amb llapis i després havien pintat per sobre, i aquestes coses, per investigar més sobre les obres, es van donar compte que aquesta obra, la part del quadre de Cupido, havia estat pintat per sobre una vegada l'autor ja havia mort. I es va sometre a una investigació, no sé què... No sé com ha acabat el tema, em sembla, o sigui, per lo que sembla, si l'obra estava allà, potser la investigació l'havien deixat penjada. I abans aquesta obra estava allà, així, en una sala, crec que era l'única obra de Vermeer en aquella sala. No em sembla haver vist ninguna obra més de Vermeer, en té molt poques, així que és possible que no hi hagués ninguna més. El tema és que estava allà, amb altres obres de paisatges, i dius, bé, a veure, tens una obra que ha estat set investigada, que està pintada per sobre, i que encara no sap res del tot aquest tema, i no me l'has ensenyat sense explicació de per què fa 10 anys havies anat a aquest museu i la pintura no era així. En sèrio? Sisplau, a veure, una miqueta de cultura, que estem en un museu per algú. Bé, no sé, us volia explicar la història aquesta. La postal m'encanta l'obra. Bé, una altra glama. Us he dit, totes les postals són glames. El matrimoni del no sé qui, no em sé, té un nom molt complicat. Bueno, no, de Gibonacci, eso. Bé. Mira, si tinc el nom aquí. Bueno, pues això, el matrimoni de Gibonacci. Aquesta obra és la que jo sabia que estava a la National Gallery i és una de les que més ganes tenia jo
d'anar a veure un cop estigués allà. Bé, doncs vam fer 3 voltes perquè vaig obligar a qui m'acompanyava a fer 3 voltes pel museu i dic, és que no em puc anar sense veure aquesta obra. No l'he vist, he de veure-la. Li vaig preguntar a un segurata i em va dir, no sé on està. Després vaig agafar i li vaig preguntar a 2 grups de companys de classe que també estaven lluitant per allà i me'ls vaig creuar. I em diuen, no sé quina és. I agafem ja a la desesperada un segurata i em diu, no està. Està en donació. I ni tan sols un cartell que digués aquesta obra està en donació, ni una explicació, ni res. Únicament no va aparèixer per allà. Tenia moltes ganes de veure-la, però bueno, hi haurà que tornar a veure-la en un altre moment. Mentrestant, tenim la postal. Bé, aquesta la guardaré pel final, però aquesta és la que més la crec. Sí, anem per aquesta. Bé, aquesta obra, el problema i el meu drama, és que no me'n recordo mai de l'autor, el tinc aquí darrere, però no vull llegir perquè el drama és aquest. No me'n recordo de l'autor. Aquesta obra ja l'he conegut moltes vegades, l'he mirat moltes vegades, i he estudiat la composició, perquè m'encanta estudiar la composició d'obres famoses. I el problema és que vaig arribar allà, me vaig trobar i dic, hòstia, aquesta obra la conec, aquesta obra m'agrada molt, l'he vist moltes vegades. Sé quina és, però no sé quin és l'autor. I això em fa ràbia perquè després, l'altre dia que vaig estar al Manà, com he dit abans, vaig entrar a una sala i vaig veure 4 obres de Velázquez, així va ser, Velázquez. I les vaig identificar al moment. Llavors, no identificar obres com aquestes, que m'agraden més que algunes obres de Velázquez, no totes, però algunes sí, va ser com, sisplau, vull aprendre'm ja el nom d'aquest pintor, que és Pau de l'Arche, no sé pronunciar això, ¿vale? I és una obra... No fica l'any de l'obra... Ah, sí, és una obra romàntica, justament. No sé quina, les dues tenen molta rama. Bé, aquesta. Bé, el tema d'aquesta és que jo no coneixia aquesta obra. Estàvem passejant per allà i era una obra un altre cop. Sempre dic que els museus, la gent, ignoren les millors obres. Però estava tots els girasols de Van Gogh plens de gent i després aquesta obra, igual que la de Caravaggio, no sé pronunciar-ho, estaven buides, no hi havia ningú fent-li ninguna foto ni mirant-les ni res. I jo vaig quedar-me flipant amb aquesta obra, o sigui, vull dir, vull investigar més de l'autor i de l'obra perquè em sembla una preciositat. I és una obra... He dit l'altra que era romàntica? No, l'altra no era romàntica, però era barroca, igual que aquesta. Ara he tingut un lapsus. He dit segle XVIII, barroc. Sí, romanticisme, perquè és el 1800. No, m'he liat. O sigui, tant l'altra d'abans com aquesta són barroques. Que és gairebé com el meu segon moviment artístic preferit. I és això. Vull dir, tenia ganes d'investigar-la, em va encantar l'obra, m'encanta la postal i això. I ara anem per la més drama. En veritat potser aquesta era també molt drama i en veritat totes són drama, però bueno. Que aquesta veient el nom, no sé quan enfocat estàs per si llegir el nom o no, què. L'obra de Caspar Friedrich, que s'he dit abans, que havia vist. És potser, si no és la meva preferida, però és potser una de les meves preferides. És una de les que més coneixia. I em sé la història de la composició, bueno, aquesta obra la coneixia moltíssim i em va sorprendre lo petita que era. Em sembla que Friedrich feia només coses petites. No sé, sí, també tenia obres grans, però no del tamany de El rei de la Medusa. Era, sí, una cosa així. Era petitona, però era molt, molt bona. Aquesta, la gràcia que té és... Doncs això, no? El Jesús crucificat aquí i l'home aquí traçant que té aquí una closa, així que sembla que està a punt de morir. No sé, és molt, molt, molt representativa del romanticisme, de tota la ideologia romàntica. I és una obra que s'explica molt i m'encanta, m'agrada moltíssim. I no sé, per mi va ser com, uau, espera't, no sabia què hi havia aquí. M'agraden els museus sense mirar-me massa què hi ha. Alguna cosa m'ho miro, perquè hi ha coses que se saben que estan allà. Però no sé, no m'ho esperava, en sèrio, em va agradar moltíssim trobar-me això. Em va fer molta gràcia i molta il·lusió. I això són totes les coses tal que m'agraden. Bé, a veure, actualització ràpida del rànquing aquell, no sé si us en recordeu que fa un temps vaig fer un top 5 museus d'art.
Bé, pues actualització. Ho sento, Prado, ho sento moltíssim, em vas agradar moltíssim. Crec que va ser el Prado que va quedar primer, o potser el Dissent. No sé, potser el Prado. Bueno, això. Ho sento molt a quin hagi quedat el primer, però la National Gallery ho substitueix. Perquè, diguem que és el Prado el que va guanyar primer. Vale, tu entres i fas... Vale, o sigui, al Prado entres i mola. Quan entres a les sales d'exposicions, entres normal i trobes com un espai de... un gravador. Se m'ha anat la paraula, ho acabo de dir i se m'ha anat. Bueno, això. Entres a la sala d'estar. No sé com dir-li, vale? Se m'ha anat la paraula. Però m'esteu entenent, crec. Espero. I... m'acabo d'anar. Això. El hall. Bé, a veure. Sí, m'he quedat en blanc així intentant buscar la paraula. Sí, mola molt, però és un joc molt comú actualment. Vull dir, volies trobar-te això? Jo què sé, jo penso en els records que tinc d'aquell hall i amb el del Cosmo Caixa i em semblen iguals. Vale? Però tu entraves a la National Gallery, passaves les zones guàrdies i ja està. O sigui, vull dir, si les zones guàrdies i la zona National i l'entrada estan una davant de l'altra, vale? Tu agafaves i ja estaves dintre del palau. I feies, vale, estic en un museu d'art. O sigui, l'arquitectura era bestial, és que era una meravella, era una autèntica obra d'art. En si l'espai. I a més, ho sento, però únicament per obres que tenia guanya. Perquè, no ho he dit, se m'ha oblidat, tenia obra d'Artemisa, tenia una obra d'Artemisa al costat de la de Caravaggio. Això em sembla la cosa més meravellosa del món. Tenia Rembrandt, tenia algun autorretrat de Rembrandt. Tenia Friedrich... Ja és que ho he dit, només faltava Jericau per acabar amb el combo. I és això. Actualitzant aquell rànquing, la National Gallery queda en primer lloc. Bé, i ara ens anem a l'últim museu, perquè en veritat només... No, mentira, no és l'últim... O sigui, sí, és l'últim museu, però no és l'únic... No és l'últim que volia comentar del viatge a Londres. Ara us explico el que és el següent que vull comentar. Bé, l'últim museu era el British Museum. Aquest museu vam estar unes 2 hores aproximadament, crec. És un museu enorme, també l'arquitectura és bestial. Sembla una rèplica d'un palau grec. Així és la meva impressió quan ho vaig veure, ja està, un comentari. I aquest museu, me'n recordo que és del que més hem parlat a classe després d'anar a veure'l, perquè li diem que és el museu britànic, perquè així es diu el nom, British Museum, el museu britànic, que té de tot menys obres britàniques. A què em refereixo? Té totes les mòmies egípcies importants, així més importants. Té parts del Panteó grec. Té relíquies de tota la cultura asiàtica, de tot l'art asiàtic. Té 1000 coses de la cultura, de les cultures americanes. I dius, vale, a veure, jo estic a Londres, estic venint a visitar un museu britànic, o sigui, això és el que m'estàs donant a entendre amb el nom? Però tens de tot menys relíquies britàniques. No sé, no vaig veure cap. Doncs, què m'agrada a mi d'aquest museu? Doncs, com he dit, hi havia moltes coses de la cultura asiàtica. I a mi em flipa la cultura asiàtica, no sé si ho havia comentat alguna vegada. Em flipa moltíssim. I ens tenia com tota... O sigui, eren com 3 plantes, 4 plantes, no sé, 3 crec. 3, i a la tercera hi havia com una planta més, però que no era una planta sencera. No sé com explicar-ho. Bé, tota aquesta planta de dalt que estic dient tenia tota la cultura asiàtica. I és l'únic que vam visitar al final. Vam passar gairebé les 2 hores aquí, vam veure 4 mòmies i punt. Doncs tot això m'encantava. O sigui, m'encanta l'art d'aquestes èpoques asiàtic. Vam veure una recreació tant de la casa del té japonesa com la casa coreana. I em flipen tant les dues. Moltes obres
de pintures japoneses, que també m'agrada moltíssim. I moltes estàtues de jade xineses, moltes coses xineses, també armadures samurais. Va ser superguai, o sigui, em va encantar aquella part. No era tan artístic, em sembla que artístic no hi havia com a tal tant, però és un dels museus així també importants, doncs, per això tenen tots els llegats de l'art mesopotàmic i egipci que vam estudiar fa poc, doncs també estaven allà, aunque no em vaig fixar massa en allò perquè és el que et dic, m'estava interessant més la part de la cultura asiàtica, perquè a més aquí no s'estudia, m'agradaria molt estudiar-la, un altre lema, ja us ho faré un altre dia, tio, m'agradaria molt estudiar-la, ara que ho estic pensant. I això, o sigui, resum ràpid, em va agradar molt i només volia comentar això, que ens van portar per veure els restes d'art egipci i jo em vaig ficar a veure amb els restes d'art asiàtic. Va estar molt interessant. Bé, i ara, per acabar, això que us estava dient, l'últim que volia dir. I és el del musical. Vam anar a veure un musical, a Londres són molt populars els musicals. A veure, el musical és una de les altres activitats com a mi em van dir que era per escoltar anglès propi d'allà. Així, a més, va ser una experiència molt divertida i molt curiosa, ara us explicaré. Bé, aquell dia vam visitar això, justament vam visitar el British Museum. I després, doncs, per la tarda, vam anar al musical. El tema del musical, va anar cap allà, també té tela. Bé, no, a veure, el que jo us vull explicar és el musical en si. Vam anar a veure un musical de Wicked, és una pel·lícula musical que ara està super de moda, i els profes van decidir que... Segons sí, pel tema d'horaris, però jo crec que era per no trencar-se massa el cap, que té tema amb els musicals, perquè jo anava passant per la ciutat, anava veient musicals anunciats i dic, tio, m'agradaria veure qualsevol musical, menys el que m'ha anat a veure. No, però, o sigui, és que la història de Wicked no em cridava gaire l'atenció. M'ha agradat moltíssim un musical, no dic que no, va encantar, però jo passava per allà i vaig veure un musical de Mi vecino Totoro, que és una de les meves pel·lícules preferides d'animació, a més, adoro Miyazaki, va ser com, a veure, sisplau, a veure. Entenc que seria l'única que li agradaria, sí, segurament, però bueno, només havia d'aguantar-ho. Això, el musical aquest. Tothom amb el musical, centrant-se amb la història, centrant-se amb les cançons, el brutal que és veure un musical a Londres, la veritat és que és molt, molt, molt brutal. A mi, el que estava pensant jo mentre veia el musical, no tinc suficientment nivell d'anglès com per enterar-me de tot, em vaig enterar com de 4 coses. 2. Jo estava veient el musical i dic, és que, de veritat, no m'he equivocat a l'escollir, que és el que vull estudiar. I estic en el lloc adequat. I estic anant cap al camí que, de veritat, sento que m'agrada. Aquí refereixo amb això una meva reflexió del meu cap que estava fent mentre jo veia un musical. És que els musicals a Londres tenen una escenografia de nivell de cinema. Són brutals, tenen moltíssima bona il·luminació, tenen mecanismes bestials, va canviant moltíssim durant tota l'obra. Però, clar, tu com és un musical amb el que penses és m'ha agradat moltíssim. M'ha agradat com canten, no sé què, actuen superbé, i tu et quedes amb la part teatral, amb la part d'actuació i amb aquesta part del musical en si. Però jo estava veient i dic, és que ja sé, ja tinc la clau de per què a la gent li agraden els musicals. Pot ser molt bé la música, tot això, però és que de veritat, el que et crida l'atenció sense que et donis compte i aquesta màgia darrere de tot, li dic màgia perquè és que de veritat és el que et fa que més t'agradi a tu, el que et fa que t'enamoris de veritat. Però que no et donis compte de qui és el director d'art. És el director d'art que està darrere d'això. De veritat, és que estava pensant això mentre veia el musical i dic, és que flipo jo, és que vaig dir, he de seguir per aquí. La escenografia, els vestuaris, tot el lligam que hi havia entre una cosa i l'altra, és culpa d'una persona i és culpa del director d'art. O sigui, jo estava veient el musical i estava dient, de veritat, estic per un camí en el que de veritat m'agrada. La meva reflexió musical.
La història és superguai i el musical superguai. Però jo d'aquí en trec que de veritat estic estudiant el que vull. Ja està, és l'últim del programa que volia explicar avui, crec que no tinc res més. Així que fins aquí el programa d'avui, ha sigut enorme, crec que és el vídeo més llarg de tots. És que en veritat tots els vídeos més llargs són els programes i doncs aquest és el programa més llarg.